als infants li sortiren a l'encontre, portaven palmes i clamaven tot cantant. Déu omnipotent i etern, beneïu aquests rams, a fi que nosaltres, que acompanyem amb alegria el nostre rei Crist, puguem arribar a la Jerusalem eterna per la bondat d'aquell que viu i regna pels segles dels segles. Amén. Germans i germanes, acabem de reproduir de manera senzilla el que va succeir ara fa més de 2.000 anys, quan Jesús, el fill de Déu, va entrar a Jerusalem muntant en un pollí. Passió de nostre Senyor Jesucrist segons Sant Lluc. Com desitjava menjar amb vosaltres aquest sopar pasqual abans de la meva passió, perquè us asseguro que ja no el menjaré més fins que la Pasqua s'haurà complert en el regne de Déu. Nosotros, cuando hay crítica y cuando hay persecución, buscamos a ver cómo defendernos o dar un puñetazo o dar una contrapartida. No, Jesús inventa el signo del amor. Impresionante.